l'equip de Vida Lectora es desplaça a l'Escola Àgora de Barcelona. Allà ens hem citat amb en Dani Espressate, mestre de primària i autor del llibre Finestres. Amb ell hem parlat de com és d'important acostar la poesia als nostres infants. El que ha de ser un moment poètic t'ha de remoure alguna cosa i t'ha de copsar. No? En un moment poètic difícilment et deixarà igual, no? Durant tot aquest instant, des de l'inici fins al final. No? Ha de ser un sacseig, diguem, que et porti a un altre lloc, no? A pensar en altres coses, a arribar a altres punts de vista diferents. Al final els alumnes ja viuen amb la poesia bastant incorporada, no? Quan són petits, per exemple, no? Amb el joc simbòlic, que no? Fan veure que són pirates, no? Una capsa pot ser un vaixell o no? Qualsevol objecte l'utilitzen per una altra cosa. Aquí aquest joc simbòlic, no? És una metàfora al cap i a la fi. No? Per tant, aquest moment poètic i aquesta poesia viuen, no? Impregnada amb elles, no? Les cançons de falda, les moixaines, no? Les cantarelles, tot això que també podria ser part, no? D'aspectes poètics, ja ho tenen. No? Potser la pregunta és com fem que els adults, no? Tornin a incorporar aquest moment poètic que tenien com a infants, no? Per apropar la poesia. Aquí es tracta de perdre la por i d'atrevir-se. A vegades hi ha la creença, no? Que la poesia és més complicada, potser no s'acaba d'entendre, fer molta lectura en veu alta de qualsevol tipus de text a qualsevol edat, des d'infantil, des de casa, que són nadons, no? Des d'infantil, primària, secundària, batxillerat, no? Inclús entre adults també, quan llegeixen, no? Un fragment d'un llibre que t'ha agradat i llegeixes en veu alta i deixar-se portar i veure les possibilitats que té, que en són moltes. Quan preguntes a docents quina és la teva experiència poètica durant la teva infantesa, en general és poca. És a dir, potser algun docent m'havia llegit alguna cosa, no? Al Nadal sí que recitem poesia, per Sant Jordi escrivim un poema, no? Però poca cosa més. A secundària fem anàlisis de textos, no? de poemes. Punt, no s'ha fet res més. Aleshores, clar, si partim d'aquesta experiència, no? Aquí cal, no? Mostrar diferents possibilitats, activitats que es poden fer i convidar-los molt a llegir en veu alta, sempre, qualsevol, ja sigui poesia o qualsevol tipus de text. I això a vegades costa. I l'interessant de les lectures, en general, jo crec que és aquesta doble capa, és a dir, tot el que el text no et diu, però que el lector, la persona que llegeix, ho capta. No? Clar, la poesia té aquesta dificultat, no? Amb les metàfores, amb figures retòriques, que el que diu el poema pot ser que no sigui ben bé el que vol dir, excepte en poemes que potser són més descriptius, que aleshores no seria el cas. No? Un poema, en principi, hauria de ser més inferencial, després amb una conversa literària o parlant, no? Entre les persones que llegeixen aquell llibre, ja pots anar cap a una capa més crítica, no? D'opinió i parlar del text. Però és interessant, no? Perquè pots treballar molt la comprensió inferencial, que també s'ha de treballar i es pot fer amb qualsevol altre tipus de text. Una de les bondats també que té la poesia és que és un text breu i, per tant, permet molt fer allò que no s'acostuma a fer, que és rellegir. Perquè un text, clar, cadascú el pot entendre de manera diferent, i això és veritat, però el text en si, és a dir, l'autor o l'autora, quan ha escrit el poema, ho feia amb una intencionalitat i un significat concret. I això també s'ha de dir, perquè a vegades quan fem poemes és com allò, cadascú pot entendre el que vulgui, sí, com un text narratiu, i amb un text em puc llegir un llibre, entendre una cosa, i resulta que aquell text té una altra capa, o jo no havia entès una cosa determinada, i és compartint, no amb un altre lector o amb l'autor, o sabent una mica el context, no? de la persona que ha escrit el llibre, que podria entendre certes coses.
Sí, en aquest món accelerat que vivim, ja no l'escola, és a dir, és la societat, costa molt, o si més, potser no costa, però sí que si volem un moment de calma, l'hem de buscar conscientment, és a dir, no? M'aturo, paro, i aquesta estona em dedicaré a llegir, em dedicaré a anar a passejar, em dedicaré a fer vida contemplativa, a cuinar o a fer, no? Aleshores, aquests petits moments de plaer, que podrien ser els poètics aquests que dèiem abans, s'han de buscar. Jo amb la poesia això ho he fet molt, de ritualitzar-ho, com si fos la celebració del te, per exemple, o de baixar ritmes, presentar llibre, llegir, prendre't amb calma, pensar, tenim una hora per davant per fer això, i això és important amb la poesia i qualsevol moment, és a dir, quan els alumnes baixen a la biblioteca per llegir un llibre, tenen temps per remenar, per decidir què volen llegir i què no, per endur-se un llibre en préstec, fer diferents activitats, aquesta lectura també ha de ser, evidentment, lectura per plaer, però ha de ser una lectura que és l'infant que escull, que llegeix. Després sí que hi haurà lectures que haurem d'apropar, perquè si no potser no accediran a aquella lectura perquè no els cridarà l'atenció, però sí buscar aquests espais de moments de calma, perquè si no sembla que la lectura no sempre hagi de ser utilitarista, amb un objectiu concret, que el pot tenir, però no sempre, i per tant treballar des d'aquesta calma. En principi perquè els llibres arribin als infants en un centre educatiu hauria d'haver-hi una biblioteca escolar amb suficient fons per poder cobrir aquesta necessitat. I per tant una biblioteca escolar on hi hagi una persona responsable que conegui el fons i sàpiga una miqueta què hi ha. Si el que volem és assegurar que tots els alumnes de tota una escola coneguin certs llibres de poesia o certs llibres en general, sí que és important crear un pla lector, és a dir, una sèrie de títols de llibres que sí o sí hauran llegit o conegut des que entren a l'escola fins que surten. Aleshores, en aquest pla lector hauríem de tenir llibres, llibres de narrativa, llibres de poesia, llibres de teatre, llibres de diferents editorials, llibres amb diferents idiomes, potser. És a dir, que hi hagi diversitat de títols. L'altre dia en un document sortia que a primària la majoria d'alumnat que acaba la primària no ha llegit mai un llibre sencer de poesia. Clar, què vol dir això? Que anem fent tastets de diferents poemes, que està bé, i aquí ens quedem. Clar, no han llegit mai tot un llibre de poesia. Clar, perquè un llibre de poemes sigui de qualitat, una de les coses que ha de tenir és que aquell llibre tingui un aire, és a dir, tots els poemes tinguin el mateix aire, hi hagi un fil conductor, per tant, té un sentit llegir tot el llibre de poemes. Aleshores aquí, quan presentem un llibre, per exemple, si està al pla lector, doncs en principi llegirem sencer, però també aquest apropament de poemes, el que comentàvem abans, presentar un llibre, llegir-ne un parell i que sigui l'alumne qui després segueixi llegint aquell llibre. També és molt interessant amb els itineraris, que aquests itineraris poden dependre, cada alumne farà el seu propi, per tant és important fer aquesta preselecció que dèiem. També un poema em pot portar un altre poema completament diferent i és interessant poder tenir present o enregistrar aquest recorregut poètic que fa l'alumne amb aquestes lectures. S'acostuma a apropar molta poesia rimada als infants, i aleshores els infants quan els preguntes què és un poema et diuen que té rima. No, la resposta és un poema, està escrit en versos, punt. Després poden haver-hi altres coses. I aquesta associació també, fet perquè estem molt acostumats a aquest tipus de poesia, doncs clar, desdibuixa una mica el que és la poesia. Jo el que proposo és, a banda d'això, també treballar-ho d'altres maneres. Quan per Sant Jordi, dic Sant Jordi com a moment, han d'escriure un poema
Clar, la meva pregunta és la mateixa. Escriuen un poema o estan fent un text rimat, encasillat, que allò costa, no? Perquè si has d'estar pendent de que rimi el primer vers amb el tercer i el segon amb el quart, amb una mètrica. Aquí l'expressió queda una miqueta més potser en segon terme. És a dir, la meva pregunta sempre és, l'alumne està dient realment el que vol dir en un poema, no? S'està expressant, no? Al final, en una escriptura d'un poema el que volem és que s'expressi, no? I que digui clarament el que vulgui, no? Aleshores, és important, no? Treballar aquesta rima, aquesta mètrica, no? Aquesta sonoritat, però bé, s'ha de vigilar perquè a vegades ens pot portar a idees que no acaben de ser el que és, no? El que és la poesia. Quan llegim tenim el llibre sempre entre la persona que llegeix i el destinatari, no? I per tant el llibre, no, ens fa de protecció, no? Vaig llegint, ensenyo les il·lustracions, llegeixo en veu alta, el mateix amb un poema. Clar, és molt diferent quan en comptes de llegir l'has de recitar. Clar, si el recites, estàs tu davant de les persones, bueno, primer hi ha la dificultat o la prèvia, no? Que t'has d'aprendre aquell poema de memòria, però després aquell poema arriba molt diferent. No es tracta de fer com teatralitzada, no? Jo quan recito poesia, que és una cosa que tampoc acostumo a fer gaire, però ho faig de manera natural i com em surt, i cadascú té la seva pròpia veu. I això sí que jo insisteixo bastant, no? Que a vegades és com, que clar, em fa cosa no? Llegir o recitar no, però llegir en veu alta. Dic, bé, tu tens la teva veu, has de buscar la manera que tu et sentis còmode, no hi ha una manera ni millor ni pitjor de fer-ho. Crec que hauríem d'anar, no? Si algú, després de veure aquest vídeo, s'anima a llegir poesia i s'anima, encara que sigui una vegada, a recitar, no? Els resultats realment no tenen res a veure una cosa amb l'altra, tant de presencialitat, corporal, com el fet de com arriba el text, no? Que t'estic recitant el poema a tu, no l'estic llegint amb el llibre, no? Mirar als ulls el missatge arriba molt diferent. Aquesta mirada poètica, no? Que ja tenen incorporada els infants, de fet els infants són molt creatius, vull dir, amb respostes que donen per la vida, solucions, no? Que no són lògiques, que et porten a un pensament potser més divergent o una solució, diguem, que no és l'esperada. És això, no? Al final, la poesia, és a dir, portar-te d'un lloc a l'altre amb un salt i buscar altres solucions, no? Per tant, altres perspectives del món i altres maneres de veure el món i de viure'l. Doncs això, tenir clar que l'objectiu, al final, quan llegim poesia, evidentment és la comprensió d'aquell text, però al final el que busquem és que l'alumnat, al final el que busquem és que l'infant, més endavant, vagi a la biblioteca, vagi a la llibreria i vulgui comprar un llibre de poesia o vulgui endur-se en préstec un llibre de poesia i vulgui llegir-se'l per propi criteri i pel seu gust. El joc és una molt bona eina per introduir qualsevol tipus de contingut que vulguis fer a l'aula o més que, sí, el joc, la motivació, el fer coses amb sentit, que no siguin impostades, també molt la sinceritat. És a dir, si tu vas allà i dius, mira, aquest poema m'encanta, m'agrada molt perquè no sé què, estan veient que estàs sent sincer i que per tant els estàs compartint una cosa que t'importa, no cal que juguem gaire, potser sí, en altres moments, potser sí, per l'edat i tot això, no? Però es tracta és això, no? Quan apropem una lectura que sigui, jo crec que de manera sincera i perquè a nosaltres ens commogui. És molt difícil que jo, per molt bo que cregui que és un llibre de poesia, si li dono o un docent agafa un llibre de poesia que no acaba de fer el pes, que el pugui defensar. Pel que fa a la lectura de poesia a casa, sí que és animar-los a compartir
textos en veu alta, fragments, poemes. De fet, un poema et pot servir amb el grup de treball transversal la poesia de Rosa Sensat. Vam fer una seqüència amb un text de Segarra i un poema de Francesc Garriga Barata, i aleshores és a dir, el text era el mateix i eren diferents propostes, des de 0 anys fins als 16. Clar, això va ser molt curiós perquè ens va fer perdre, almenys a mi, em va fer prendre consciència que un mateix text el pots utilitzar de moltes maneres diferents i que aquí no hi ha edats. Per tant, no, amb les famílies és això, no? És per què no, si hi ha un poema que m'agrada, no? Doncs el llegeixo. I potser amb aquell poema no cal que faci res més que llegir-lo, i ja està. Amb altres, no? Si són més adequats potser per l'infant, doncs sí, potser no, el podem llegir, el podem recitar. Vull dir que depèn una mica de buscar el moment. I també, a casa, a la mesura del possible, intentar-se fer la seva biblioteca personal. També aquí, evidentment, hi ha un tema de recursos econòmics, no? I que es pugui. I si no, sempre hi ha la biblioteca pública que està disposada a ajudar en tot el que calgui. Els primers llibres que tinc de petit, de quan tenia 3 anys, 4, no? Que em llegia la meva mare cada nit, no? Els tinc guardats encara i els tinc allà, no? com un tresor, perquè va ser la porta d'entrada, no? a la lectura, en veu alta, a les nits abans d'anar a dormir. Per tant, això també convidar a fer-ho des de casa. Escoltar en Dani és contemplar la dedicació i sensibilitat per la literatura i l'ensenyament. És un mestre compromès i un lector entusiasta que se li encén la mirada quan parla de llibres. Nosaltres, com sempre, volem continuar sent testimonis de persones que, com ell, s'expliquen com un llibre obert.